Sortim a l'exterior perquè ahir es va donar el tret de sortida de la mostra de cinema espiritual que té com a objectiu acostar la ciutadania a la riquesa de la diversitat religiosa que existeix aquí al nostre país. Per saber una mica més de tot plegat, connectem ara mateix amb la Laia Ferrer, que es troba a la parròquia de Santa Anna, a Barcelona. Bona tarda, Laia. Bona tarda, Lluís. Doncs sí, l'altre dia m'enviàveu allà amb la Núria Gago. També semblava sembla com un parc, això. Doncs allà al parc a passejar gossos. Avui hem vingut també a l'aire lliure aquí al claustre Som de la parròquia de Santa Anna. La veritat és que és un lloc preciós per qui no el conegui. I hem vingut per parlar d'això, de la 17a mostra de cinema espiritual, que, com bé explicaves, és una mostra de cinema que el que vol és acostar a la societat, en el món audiovisual, totes les coses que es fan a nivell espiritual. Ara en parlarem precisament amb un dels fundadors, o podríem dir que és el fundador, abans però dir-vos que com tots els mostres, festivals, en aquest cas de cinema, doncs s'havia de fer de forma presencial i també online, doncs es faran els 63 films que s'havien de fer de forma entre presencial i online, doncs es faran tots online perquè no ha pogut ser, evidentment, pel coronavirus, estan totes les sales tancades i en aquest cas, tant els cines Verdis, que tenen una plataforma online, podreu veure les pel·lícules, les podeu seguir, o també a la plataforma Filmcat. Allà les podreu veure totes. Hi ha, doncs, algunes de desconegudes i d'altres de molt conegudes, com Samba, Intocable, Especiales o la guanyadora del Goya de l'any passat com a millor director, que va ser Campeones. I precisament som amb qui us deia, amb en Peyu Sánchez, que ell va ser un dels fundadors d'aquesta mostra ara fa 17 anys i que a més és el rector de la parròquia de Santa Anna. Què tal? Com estem? Molt bé. Abans parlàvem, abans d'entrar en directe, que és una mostra espiritual, però que la gent no es pensi que només és religiosa. Sí, o sigui, ja des de fa anys, des de la Direcció General d'Afers Religiosos del Departament de Justícia de la Generalitat, se fa aquesta iniciativa que té com missió el diàleg interreligiós de les diferents religions i després també la cohesió social del món religiós en la nostra vida social, no? I llavors formar part de tot aquell bagatge que tenim de l'espiritualitat i posar-lo enmig de la plaça pública a través del cinema. I precisament també en un moment que el cinema està en moltes dificultats, no? Tenim els cinemes tancats. Ara dèiem que vostè és un dels fundadors. Com li va sorgir la idea de fer aquesta mostra de cinema espiritual? Bé, sobretot perquè la producció mundial del cinema en aquesta vessant espiritual, és a dir, que planteja les qüestions últims del ser humà, és una presència molt forta en les cinematografies més diverses, des de les cinematografies perifèriques fins a Hollywood i el cinema més comercial, i també una presència molt forta al cinema europeu. Ara explicava precisament això, que no és només de tema religiós, sinó és espiritual en tot el seu àmbit. Quin és el criteri per seleccionar les pel·lícules? Bé, un criteri, en principi, és si té alguna referència a alguna de les experiències religioses tradicionals, és a dir, l'islam, el cristianisme, el budisme, l'hinduisme. Llavors, hi ha moltes pel·lícules que en les seves temàtiques tenen aquesta vessant present. Però també un altre vessant i criteri d'elecció són aquestes pel·lícules que, des de la realitat de la profunditat del cor humà, ens plantegen aquests interrogants últims sobre el sentit de la vida, com hem de perdonar, per què tenir esperança, on anem, i llavors tota aquesta qüestió última de l'ésser humà està molt present a la història del cinema, i llavors nosaltres fem sempre la recuperació d'aquestes pel·lícules, subratllem les pel·lícules i fem la difusió. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a Peyu Sánchez, rector i també al cap de continguts d'aquesta mostra. I Lluís, ja ho saps, a través de Virtual Verdi i també de Filmcat podreu seguir totes aquestes pel·lícules que ara ens deia el senyor Sánchez i moltes altres.